Ja ho veiem a totes aquestes imatges. La tempesta ha deixat molts d'arbres caiguts a la carretera de la Serra de Tramuntana. De fet, la ventada ha canviat per complet, ho veiem, ho hem vist, el paisatge de la zona a alguns trams de la carretera. Una manera de comprovar-ho és comparant alguns trams de la via. Mireu, aquesta imatge és d'abans de la tempesta. Com a referència teniu aquest cable que travessa la carretera. I aquesta és la imatge d'ahir. El Pinar, ja ho veus, ha desaparegut completament. Arbres caiguts a mida de la carretera, arbres arrabassats. Si avançam un poquet més, endavant, a la mateixa carretera cap a Esporla, veiem com era el paisatge abans de la tempesta i aquesta altra després en aquest revolt de la carretera que va cap a Esporles, entre Banyalbufar i Esporles. I en aquesta altra imatge veiem, com veiem, el desastre, pins, han quedat només els troncs. Aquestes imatges que hem vist pertanyen a aquest revolt, a aquests punts de la Serra de Tramuntana, una de les parts de la serra, de la carretera més boscoses. La tempesta va fer, a més, estralls a tota la zona, especialment al poble de Banyalbufar. Va afectar també, a més de Banyalbufar, a la finca, ho hem vist, de Son Bunyola, i també al nucli, ho veurem, d'Esport d'Escanyonja. Aquí veiem aquesta zona on la ventada va afectar. Ja al municipi d'Esporles, la ventada va tomar arbres a la zona de Son Cabaspre i també a la carretera que puja cap a Vall de Mossa. De fet, vàrem veure imatges ahir i avui de matí dels veïnats retirant d'algun tronc de la carretera que puja al poble de Vall de Mossa.